Hola, jo també volia passar-me per aquí per desitjar-vos a tots i totes unes molt bones festes, plenes d'amor, família de sempre i escollida, les rialles dels petits i petites de la casa i també dels grans, per què no? Bones converses, agraïm tots els moments viscuts d'aquest any 2025. Moments de tots colors que ens fan créixer i convertir-nos en les nostres millors versions. Somnis realitzats i algun que encara potser queda pendent i que segurament tornarem a posar a la llista del 2026. Tot això i més al voltant d'una gran taula plena de felicitat, alegria, de bon menjar, com els canelons de la meva mare. Gràcies a gent de Sabadell. I sobretot al meu vell, amb B, i estimat amic Manolo Garrido. I també, per suposat, a la televisió Sabadell Vallès, per fer-vos arribar el meu missatge de tot cor. Bones festes.